popular la flor de maig. 35 anys després, tornem a salvar la flor de maig. La flor de maig va ser una conquesta del barri a finals dels anys 70, a l'inici de la transició. El moviment veïnal va lluitar i aconseguir de l'Ajuntament de la ciutat que aquest espai històric fos un equipament perquè el barri pogués gestionar les seves necessitats culturals i artístiques, així com per potenciar el teixit associatiu que estava forjant en el nostre barri. Aquest edifici es va construir per estar al servei del barri, primer com a cooperativa de consum. Després, amb la seva recuperació, ha estat el bressol de moltes entitats del barri i de dinàmiques culturals com les festes de maig. Ara volem que continuï com a espai obert a tot el barri, d'acord amb les iniciatives populars que avui dia necessitem. Per això, davant la decisió unilateral de l'Ajuntament de no fer-se càrrec d'aquest espai i retornar-los als seus propietaris, sense demanar l'opinió a les entitats del barri en general, proclamem. Primer, que no volem perdre la identitat històrica i cultural del nostre barri. Segon, que volem defensar el patrimoni cultural i arquitectònic del barri. Per tot això, exigim. Primer, la continuïtat d'aquest espai al servei de les activitats associatives, culturals i artístiques del barri. Segon, la requalificació urbanística d'aquest espai com a equipament cultural i públic al servei de les necessitats del barri. I tercer, la gestió democràtica de l'associació Flor de Maig per a les associacions, entitats i col·lectius del barri que es comprometin en un projecte de treu popular obert i al servei del barri. Servem l'espai públic de l'Ateneu. Per tot això, convoquem a una concentració demà, dia 1 de juny, a les 5 de la tarda, aquí davant de l'Ateneu de Flor de Maig. Nice to check. Yeah, okay.